Arran de la seva participació en l'11è Simposi Mundial de Música Coral, que se celebra a Barcelona del 22 al 29 de juliol, el Westminster Choir de Princeton oferirà un concert a la Basílica de Santa Maria de Montserrat. Amb entrada lliure serà el dissabte 29 de juliol a les 9 del vespre. Sota la direcció de Joe Miller cantaran peces d'autors contemporanis com William Harris, Hugues Spraulin, Paul Cabret, Dominic Diorio, Kim André Arensen, Warren Martin i Bernat Vivancos, a més del renaixentista Josquin Després. Establint l'estàndard de l'excel·lència coral des de fa 94 anys, el Westminster Choir està format per estudiants d'aquest col·legi, ha escrit el Col·legi d'Arts de la Universitat de Reading. És des de l'any 1977 el cor resident del prestigiós festival Spoleto dels Estats Units, actuant en format concert i com a cor d'òpera. El cor també forma el centre del cor simfònic de Westminster, que ha tocat i gravat amb els principals directors i orquestres del nostre temps. La temporada del cor simfònic inclou actuacions amb l'Orquestra de Filadèlfia o la Filarmònica de Berlín. D'altra banda, els diumenges 23 i 30 de juliol a la Missa Conventual de Montserrat intervindran uns cors d'Argentina i un cor de nens de Moscou. En ambdós casos, els cors interpretaran el Crie i els cants d'ofertori i de comunió.